anomenat, però no. M'extenc una mica, ja li anticipo Digue'm, més. Tomàs. Que potser m'extenc una mica, però donat que tenim altres espais en què no... inclús ens talla a vegades quan plantegem debats, doncs aprofitarem en aquest, en què entenc que no se'ns podrà tallar, per exposar tot allò que considerem necessari. En primer lloc, sobre la resposta que li ha donat el regidor Joan López, només comentar-li que potser faria bé de mirar-se les preguntes que donen, o sigui, les respostes al ple. Ho dic perquè la resposta a la seva pregunta és s'adjunta documentació. Punt. Res més. Què és el document que ha llegit en Joan López? És igual. En tot cas, ho dic perquè dic que fan afirmacions i després les posem en dubte. Bé, anant a les qüestions concretes sobre les que volíem fer intervenció. En primer lloc, ha sortit el tema de l'habitatge i en el debat vostè ha dit, quan li fèiem referència al que estava fent l'Ajuntament de Barcelona, el que estava fent l'Ajuntament de Terrassa, el que està fent l'Ajuntament de Badalona, si no vaig errat, l'Ajuntament de Vilanova també ha fet accions en aquest sentit. No té res a veure amb ordenances ni amb taxes, que és el que s'ha fet en aquest municipi, una taxa, no s'ha fet una ordenança. No té res a veure en relació als habitatges buits, res a veure. Tampoc és el recàrrec de l'IBI a pisos buits, tampoc és això, sinó que és els instruments que preveu la llei catalana de l'habitatge aprovada l'any 2007. I aquesta llei catalana de l'habitatge, que no està impugnada ni està en suspesa ni res, preveu l'obertura d'expedients sancionadors pels pisos buits. I aquesta és una eina que té aquest Ajuntament. Té un cens realitzat de pisos buits, realitzat al tram final de la darrera legislatura, i per tant el que li preguntem una altra vegada, ja que abans no ha volgut contestar-ho, és si s'ha obert algun expedient sancionador per habitatge buit o s'ha fet alguna acció en aquest sentit. Aplicació de la llei catalana de l'habitatge aprovada l'any 2007, que és la que, per exemple, a Barcelona ha permès posar multes a la Sareb, al Banc Sabadell o al BBVA. En segon lloc, i lligat a això, una pregunta dirigida a serveis socials, entenc que hauran de saber, i una mica també ha comentat Fem Poble, és si tenim constància d'algun cas en què s'hagi produït tall de subministrament sense allò que la 24/2015 exigeix que han de fer les companyies, i saber si hi ha, en algun cas que s'hagi detectat, quines accions legals com a Ajuntament, o almenys des del nostre grup municipal entenc, que s'han d'iniciar contra les companyies que se saltin la llei en aquest cas. En segon lloc, i anant també com a resposta, una nova resposta a una pregunta que jo mateix vinc fent en els darrers plens sobre els tributs de les grans superfícies, només per fer una mica de memòria, perquè al final, com que la resposta es fa a la nova pregunta que faig sobre la qüestió, espero una mica de vista. Això té origen en una notícia que apareix de l'Ajuntament de Sabadell i l'Ajuntament de Badalona, que inicien o han posat sancions, multes i expedients sancionadors a un seguit de grans superfícies perquè no tributen per aquelles quantitats que els hi pertoquen, perquè no declaren les activitats que fan en complet i ni els metres quadrats que ocupen. Bé, ho hem preguntat diverses vegades, hem demanat els expedients dels tributs. Això no ho hem tingut, sempre s'addueix a que l'oficina de recaptació és qui ho té i ens diu que tot està bé. En l'últim ple vam demanar que, sisplau, se'ls demanés a l'oficina de gestió i que se'ns els fes arribar, i no ha sigut així, però en tot cas se'ns contesta que per part de la Diputació els seus serveis tècnics comenten que es tracta d'una notícia que va sortir als mitjans de comunicació i que feia referència a una empresa coneguda, que no vull dir el nom per no fer-li publicitat, instal·lada a Sabadell. Això tampoc és ben bé cert, crec que hi ha un error, perquè fa referència, en el cas de l'Ajuntament de Sabadell, a 4 empreses, una que està coneguda, que era la més gran, però n'hi ha, entre les altres 3, una que està instal·lada al municipi des de fa relativament poc temps. Per cert, inauguració d'aquesta empresa que va comptar amb la presència de l'alcaldessa. I ens sembla important citar-ho perquè continua la resposta que ens contesta que sembla ser que aquest tipus d'establiments, i feia referència a les empreses establertes a Sabadell, són grans establiments que tenen més de 2.500 metres quadrats de superfície en venda i estan sotmesos a doble llicències Ajuntament i Generalitat, i tributen per uns diferents epígrafs, i aquí és on hi hauria els casos de, nosaltres anomenem frau fiscal, i en tot cas se li poden dir amb altres eufemismes.
Respecte a Sant Pere de Ribes, diu la resposta que ens donen, afirmem que podem estar tranquils donats que al municipi no hi ha superfícies d'aquestes característiques / superfície. I no donen informació relacionada amb altres ajuntaments, això ens diuen que tampoc l'havíem demanat en relació a altres ajuntaments. Bé, vist això i fent referència a aquesta última com a mínim, que coneguem, no som experts en el tema, no hem anat a mesurar el que mereixen, però sí que vam dir, ens crida l'atenció que no, anant a la nota de premsa d'inauguració d'aquesta última que li dic que l'alcaldessa va estar a la seva inauguració, diu el nou establiment comptarà amb una superfície de venda de 3.500 metres quadrats que acollirà i posarà a disposició immediata dels clients totes les referències de decoració i mobiliari de la pròpia empresa. És a dir, que l'empresa està dient en una nota de premsa que ocupa 3.500 metres quadrats i els serveis tècnics, ho dic perquè puc fer arribar la notícia mateixa que ens fa arribar, i els serveis tècnics diuen que al municipi no hi ha cap empresa que estigui ocupant aquesta superfície. Dic que segurament és aquí on s'està produint el frau que l'Ajuntament de Sabadell, que l'Ajuntament de Badalona i que altres ajuntaments han posat de manifest en què no es declara exactament. Dic, és la mateixa empresa, dic, en la nota de premsa que presenta, la que diu que ocupa 3.500 metres quadrats i, per tant, hauria de tributar com una gran superfície. Pregunta que fem al govern. Pensen treballar-ho perquè ens van dir la primera vegada que vam presentar que això era una preocupació molt del govern. Entenem que si nosaltres hem trobat aquesta informació amb els instruments que té l'Ajuntament ha de poder donar-nos una resposta com a mínim en millors condicions que la que se'ns ha donat ara, o si és que l'opció és, i aquesta és la crítica que li venim fent, afavorir a determinades empreses als que els hi posem les coses fàcils i no els hi fem una fiscalitat exigent com sí que li fem al ciutadà o a les petites empreses i als autònoms. En fi, aquesta és la pregunta que fem i esperem que després d'això en trobar-hi una resolució. En tercer lloc, i ens ha cridat l'atenció que no sortís, perquè entenem que també va ser un tema de debat a la Junta de Portaveus, sí que volíem fer un seguit de reflexions sobre el procés de pressupostos participatius. Volem aprofitar-ho per fer públic perquè, a diferència del que a vegades ens sembla entendre el govern, a nosaltres sí que ens agrada tant els posicionaments públics com els debats públics i creiem que estem en condicions d'haver d'exigir-los. I lamentem, i aprofito per lamentar profundament, que el govern refugi una vegada i una altra quan se li proposen de debatre públicament, no que es contesti per escrit, no que se li digui en una reunió tancada, sinó que es debati públicament sobre qüestions que preocupen els grups municipals que hi ha en aquesta taula. Senyor Tomàs, estem a l'apartat de pregs i preguntes i jo no he intervingut més, però no es preocupi que jo faig la reflexió que considero i ja li faré una pregunta, si vol, al final, perquè vostè reculli i convenientment me la contesti al proper ple. En tot cas, el que dèiem és que creiem que com és l'espai en el que podem parlar de forma pública, en primer lloc, entendre que s'ha de felicitar la ciutadania per la resposta que ha donat en aquest procés, molt bona resposta en quant a la presentació de propostes, molt bona resposta perquè sabem de dades de votació i, per tant, crec que és de rebut i és important fer-ho, que felicitem a tots aquells que s'han mobilitzat per poder participar d'uns pressupostos participatius que aquest any tenien un format nou i que, per tant, és bo que s'hagi donat aquesta resposta. Sí que nosaltres, i com ja li hem plantejat, no en les comissions de seguiment dels pressupostos participatius perquè no s'han convocat en aquest període, però sí en la Junta de Portaveus, enteníem que hi ha un parell de qüestions que és bo que surtin abans de la posterior reflexió que evidentment s'haurà de fer sobre com ha anat el procés. En primer lloc és la qüestió dels tempos i el nostre grup municipal, ens ho reconegui o no el govern, en el seu moment ja vam dir que el calendari era evidentment molt apretat perquè el procés es pogués dur amb les mínimes condicions. I és cert que després s'adueix que no hi havia temps per no haver realitzat les coses d'una altra forma, però bé, era bastant previsible que en 2 mesos es pogués fer tot el procés amb èxit. Malgrat això, tornar a dir, la quantitat de gent que hi ha participat, malgrat els curts terminis de publicitat, de períodes per presentar i per treballar les pròpies propostes. En segon lloc, hi ha una qüestió
que creiem que s'ha de posar sobre la taula, que és que ens agradi o no, s'ha menyspreat una part de la ciutadania que va fer un esforç per presentar propostes en aquests pressupostos participatius. I les dades, agradi o no, criden l'atenció, és a dir, hi havia 63 propostes i només han passat el tall, diguéssim, els criteris de la comissió tècnico-econòmica que decidia, 27. A veure, les dades, no parlem d'un o dos projectes que han quedat fora per problemes o perquè no complien competències, sinó que més és un gruix prou important, creiem nosaltres, i així ho vam exposar com altres grups, que donava com a mínim per haver fet un moment d'aturada i una convocatòria com a mínim de la comissió de seguiment per veure què és el que estava passant, que més de la meitat de propostes estaven quedant fora del tall. Per últim, afegir una cosa que vam posar des del nostre grup municipal sobre la taula en la Junta de Portaveus, que no se'ns va donar resposta en el moment i que entenem que també, i aprofitem aquí perquè quedi constància de la pregunta, és quina opinió té el govern de que un membre de la comissió tècnico-econòmica, que és la que ha decidit quines propostes podien o no passar al tall i l'aplicació dels criteris, hagi presentat propostes en els pressupostos participatius. Ens agradaria saber quina és l'opinió que té el govern en relació a això. Res més. Moltes gràcies.